Benvinguts a l'informatiu de la televisió Sabadell Vallès d'avui dilluns 16 de maig. Comencem, com sempre, fent un repàs de tota l'actualitat i la més destacada aquí als titulars. La segona edició de la Rambla del Turisme de Sabadell va donar a conèixer dissabte l'oferta de viatges i destins de cara a la temporada turística d'estiu als sabadellencs. S'espera que aquesta sigui la temporada de la recuperació definitiva del sector. La Romeria dels Ballesteros ha tornat a omplir els carrers de la ciutat aquest diumenge després de 2 anys d'aturada per la pandèmia, amb un ambient festiu, balls de sevillanes i una trentena de carrosses. La Hermandat Virgen de la Fuensanta ha organitzat un sopar aquest dissabte per donar el tret de sortida a la seva romeria que se celebrarà aquest cap de setmana. I el Sabadell ha posat punt i final a la maledicció contra el Cornellà. Els de Pedro Bonitis van guanyar dissabte per primera vegada en la seva història el conjunt del Baix Llobregat i ho van fer amb èpica, remuntant en només 2 minuts el gol inicial dels verds. Esquerra Republicana carrega contra el govern municipal pels problemes a la piscina de Can Oriac que obliguen a mantenir-la tancada fins al mes d'agost. Els republicans exigeixen alternatives com bé espais on refrescar-se o transport públic gratuït per anar a altres piscines. També demanen que l'Ajuntament s'assegui amb els veïns de la zona per explorar altres opcions. Degut a una fuita a la xarxa d'abastiment d'aigua potable just en el tram del col·lector que passa per sota la piscina de Can Oriac no podrà obrir fins a finals d'estiu. Els republicans denuncien que l'Ajuntament no ofereixi alternatives als veïns del nord que ja van patir una situació similar al 2020, demanant que es convoqui una reunió amb els veïns afectats per explorar altres opcions, com per exemple obrir parcialment les instal·lacions. En la línia del que demana Ciutadans, Esquerra també reclama que s'ofereixi transport públic gratuït als veïns de la zona cap a altres piscines de la ciutat. Obrir parcialment la piscina amb les mesures de seguretat. Si es pot segellar només la banda de l'esvoranc i es pot fer servir l'aigua, doncs fer-la servir. Si no es pot fer servir perquè no és segur posar aigua i aplicacions per poder refrescar, encara que no es pugui fer servir la piscina, que la gent pugui anar a altres piscines municipals i que hi pugui anar de manera gratuïta en transport públic. Per tant, caldria un abonament. Però el que sí que proposem i per nosaltres és molt important és que es convoqui l'Àgora Nord, on hi ha tots els representants d'associacions de veïns, però també veïns particulars, també entitats culturals, també gent de la ciutat, perquè es pugui discutir quines són les solucions per a aquella zona de la ciutat. Tanmateix, es demana que s'habilitin zones verdes i espais d'ombra que permetin als veïns refrescar-se en els mesos de més calor. La Rambla del Turisme va celebrar dissabte la seva segona edició al vell mig de la ciutat. L'objectiu, donar a conèixer als sabadellencs l'oferta de viatges i de destins de cara a la temporada turística d'estiu, que s'espera sigui la de la recuperació definitiva d'aquest sector. Després de la primera edició a l'octubre de l'any passat, la Rambla del Turisme ha tornat aquest cap de setmana amb la seva segona edició. Durant tot el dissabte, 14 de maig, la plaça Doctor Robert i el racó del Campanar van acollir diverses activitats, com xerrades per donar a conèixer nous destins als sabadellencs, tallers infantils i una àmplia zona amb jocs tradicionals de països d'arreu del món que ha plegat desenes de famílies. Des de Sabadell Viatgera, l'organitzadora juntament amb l'Ajuntament han celebrat el resultat d'enguany. Som conscients de que conforme vagi avançant el dia l'afluència de gent anirà pujant, però de moment estem molt contents. Els espais estan ocupats, la gent està gaudint de l'event, vull dir que molt contents de que la gent també s'assumi al projecte de Sabadell Viatgera i que vulgui gaudir del que els exposem en el dia d'avui a la Rambla del Turisme. D'altra banda, la fira ha aprofitat que aquest any ha triplicat el seu espai per instal·lar la zona Menjar-se al Món, on la restauradora Ada Parellada va oferir un show cooking. La gastronomia tampoc va faltar. Des de l'Ajuntament aposten per consolidar la Rambla en futures edicions. Estic molt contents perquè, com deies, triplicam l'espai i això vol dir que respecte a l'any passat doncs, creixem moltíssim i creixem amb activitats d'infantils, amb carpes sobre viatges i amb proposta gastronòmica i amb xerrades. Per tant, doncs, d'entrada, l'any passat la primera amb un àmbit de restriccions de Covid i aquest any ja sense limitacions on tothom pot gaudir d'aquest espai tan maco i aquesta segona Rambla del Turisme que s'ha de consolidar perquè com veieu doncs, cada vegada hi ha més gent i cada vegada més participació i això ha de ser l'embrió del que serà una tercera i una quarta Rambla del Turisme, cada vegada més espai per dinamitzar l'entorn comercial de restauració de Sabadell. La principal novetat d'aquesta edició de la fira ha estat l'oferta d'una sèrie de viatges exclusius per a la gent de la ciutat
amb destins com Perú, Jordània, Uzbekistan, Londres amb Harry Potter, Kènia i els Reis Mags al desert del Marroc. L'alcaldessa de Sabadell, Marta Farrés, ha defensat la feina de les agències locals. S'està oferint un producte de molta qualitat a la nostra ciutat per part de les agències. Per tant, des d'aquí, jo que de vegades també ho faig, Carles, ja no ho confessava, allò que fem tots de buscar per internet i agafar, escolta'm, que és competitiu, que tenen preus competitius i sobretot que quan hi ha problemes les agències responen. Que jo crec que aquest és un missatge també molt important, que això d'internet, després d'aquí no hi ha ningú que ens respongui, per tant, que la gent els donem l'oportunitat doncs, que ens organitzi gent professional. No? I per tant, doncs, que vinguem aquí en aquesta Rambla del Turisme, que ells ens assessoraran amb aquestes ofertes, que jo diria totes que sí, diguem, no? I per tant, fantàstic, però també doncs, a poder venir i a poder doncs, tenir aquesta relació amb les agències de viatges de la ciutat. La Rambla va concloure amb 4 activitats amb espectacle i l'actuació de música africana. Sabadell prefereix la república a la monarquia com a forma d'estat. La ciutat ha pogut participar aquest dissabte en la consulta popular que pretenia conèixer l'opinió de la ciutadania sobre la forma política de l'estat espanyol. Monarquia o república era la decisió que van prendre més de 1.300 sabadellencs a favor de la república i també més de 80.000 persones arreu de l'estat espanyol. La plataforma Consulta Popular Estatal Monarquia o República va celebrar dissabte un plebiscit arreu l'estat espanyol per conèixer l'opinió de la ciutadania sobre la forma política del país. A Sabadell, l'opció republicana va recollir gairebé 1.300 vots davant els 28 que van defensar l'actual monarquia parlamentària. Els sabadellencs van poder participar-hi en 16 taules situades arreu de la ciutat. En el conjunt d'Espanya es van recomptar més de 81.600 vots. Una majoria aclaparadora del 93,25% va votar a favor de la república, mentre que la monarquia només va poder aplegar el 5,8% del total. Arreu l'estat, 4.000 voluntaris distribuïts en més de 700 taules van fer possible que la ciutadania s'expressés entre l'opció republicana i la monàrquica. Mai se'ns ha preguntat si volíem monarquia o república a la ciutadania. En el seu moment es va votar una Constitució, però la monarquia parlamentària venia inclosa dintre del PAC i no hi havia opció de poder escollir un altre tipus de règim. Aleshores, això va fer que la ciutadania quedés fragmentada en aquest sentit, perquè uns van quedar satisfets, però d'altres no. Aleshores, ens semblava que era un greix comparatiu i el que vam fer va ser, ara farà uns 4 anys, organitzar de forma puntual a diversos llocs d'indrets de l'Estat. Inicialment van ser 7 districtes de Madrid, després es van desenvolupar diverses consultes a les universitats d'Espanya, incloses algunes d'aquí de Catalunya, i més enllà, uns mesos més tard, aquí mateix en el Vallès, a la Badia del Vallès, i uns mesos més tard també a Sabadell, vam organitzar la nostra pròpia consulta. Més notícies del cap de setmana en clau cultural. L'entitat Sabadell Sardanista celebra enguany els seus 75 anys. L'entitat, fundada l'any 1947, va commemorar el seu aniversari el dissabte en un acte celebrat a la plaça de les Dones del Tèxtil. Sabadell Sardanista va celebrar aquest dissabte el seu 75è aniversari a la plaça de les Dones del Tèxtil, on van organitzar una ballada de sardanes. L'acte va comptar amb la participació de la Cobla Sabadell i la Juvenívola, que van dedicar peces als expresidents davant membres de l'entitat durant tota la tarda. Sabadell Sardanista va ser fundada l'any 1947 i arriba al 2022 amb molt bona salut. Bé, el moment és anar tirant endavant. En principi són positius, evidentment arribar a 75 anys costa. Hi ha hagut moments més bons, moments més dolents. Jo crec que en aquests moments estem en un moment bo, en un moment dolç, a part de la pandèmia que hem passat, que hem fet el que hem pogut, però déu-n'hi-do, i tenim bona salut. Jo crec que la sardana, i sobretot la sardana Sabadell, té molt bona salut. Després de la tradicional ofrena, el monument de la sardana, instal·lat fa 13 anys per l'Ajuntament de Sabadell, com no podia ser d'una altra manera, no va faltar el pastís per celebrar un aniversari molt especial. Ara, l'objectiu, que la sardana perduri en el temps gràcies a les generacions futures. El problema és que és invisible. Hi ha quasi bé un centenar de coples en actiu. Cada cap de setmana hi ha moltíssimes activitats sardanistes arreu de Catalunya. Per tant, no crec que estigui malament. Potser falten sardanistes. Abans
la gent jove sabia ballar sardanes, després es casaven i ho deixaven, i després, quan els fills ja eren grans, tornaven a reenganxar-se, i ara falta aquest reenganx, no? L'agrupació andaluza de Sant Sebastià de los Ballesteros ha recuperat la romeria de Sant Isidre aquest diumenge després de 2 anys d'aturada per culpa de la pandèmia. Un esdeveniment que va omplir ahir els carrers de la ciutat amb una 30ena de carrosses sevillanes i molta festa. El recorregut va arrencar a les 9 del matí des de la plaça del Doctor Robert fins a l'ermita de Sant Julià, vorejant gairebé la 1 del migdia. Després de la xocolatada amb representants del govern de la ciutat, els ballesteros van començar la ruta ben d'hora travessant el passeig Manresa, la via Massaguer i la ronda Zamenhof, fins a arribar a l'Eix Macià. A la recta final els esperaven els veïns de l'Avinguda de la Concòrdia i Matadepera. Durant el recorregut, els romeros van fer diverses aturades a punts de la ciutat per mostrar les carrosses a la gent que s'hi apropava, ballar i agermanar-se mentre feien el vermut. L'ambient va estar marcat pel ritme de les palmes i les coples, que feien ballar els presents, emocionats pel retrobament en honor al patró de Madrid i als agricultors. Sobresaliente, la verdad es que no esperaba toda la expectación que ha traído después de 2 años que estábamos parados sin hacer nada. Esto pues es una alegría, bueno, no sé cómo explicarlo porque la verdad una satisfacción enorme y bueno, y ya lo veis toda la alegría que estamos desparramando por toda la caravana de carrozas que estamos llevando. Esto es la manera, el sentido o la, no sé cómo decirte, la manera de ser de los andaluces, alegría, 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 aunque tengamos las penas por dentro. Un cop van arribar a l'ermita de Sant Julià i van dinar, es van celebrar diverses activitats durant tota la tarda, com jocs tradicionals infantils i actuacions de cant i ball. Però el moment més especial va ser l'entrega de premis a les millors carrosses. Aquesta edició també es recordarà per l'agermanament de Sabadell amb el municipi cordobès de Sant Sebastià de los Ballesteros a final de l'any passat. Tot plegat un dia de música, festa i cultura arreu de la ciutat. I d'una romeria a l'altra, perquè l'Hermandat Virgen de la Fuensanta ja es prepara per celebrar la seva aquest cap de setmana. Abans, però, l'entitat sabadellenca va organitzar dissabte un sopar a l'espai polivalent del Parc del Nord per tal de donar el tret de sortida a la festa. L'espai polivalent del Parc del Nord va acollir dissabte a la nit el sopar de l'Hermandat Virgen de la Fuensanta previ a la seva romeria, que se celebrarà el cap de setmana del 21 i 22 de maig. L'entitat ha recuperat aquest acte després de 2 anys sense poder organitzar-lo a causa de la pandèmia. Nos gustaría también es tener pues más gente, de que esto siga para adelante y es fomentar un poco la cultura de nuestros padres, porque yo creo que Sabadell ha sido siempre una tierra de migrantes, de muchas culturas. Y esto, el barrio de Canarias llevando 70 años la Hermandad de la Fuensanta, sin la Hermandad de la Fuensanta no sería el barrio de Canarias. Unes 250 persones van gaudir d'un sopar amb plats tradicionals de la cuina murciana amb l'objectiu de recaptar fons per a la romeria que sortirà el pròxim dissabte a les 5 de la tarda de la parròquia de Can Oriach. L'acte va comptar amb membres del govern de Sabadell que aposta per donar suport a entitats culturals com aquesta. Que hi ha cultura en molts àmbits, que la cultura és molt diversa, que hi ha cultures, en plural, no hi ha una única manera doncs, de celebrar la cultura, que totes són fantàstiques, que totes sumen, que totes fan germanor, que totes el que fan doncs, és això, no fer ciutat, i això és el que és més important. Obrim plana esportiva amb la victòria del Centre d'Esports Sabadell, que va fer un pas de gegant en la lluita pel play-off, superant dissabte per 2-1 a la Unió Esportiva Cornellà, amb una remuntada express. Els arlequinats van capgirar el marcador en només 2 minuts, després del gol inicial de Borja García, i van deixar els 3 punts a casa. El Centre d'Esports Sabadell està decidit a disputar els play-offs d'ascens a segona divisió. Els arlequinats van superar aquest dissabte la Unió Esportiva Cornellà a la nova Creu Alta. Després d'una primera meitat sense massa acció, en la qual tant el Sabadell com el Cornellà van protagonitzar tímides arribades a la porteria rival, tot va canviar en la represa. Després del descans, els visitants van avançar-se amb un gol a pilota aturada gràcies a la rematada de Borja García al segon pal. Amb el marcador a favor, el Cornellà tenia molt clar el seu joc, però els arlequinats van respondre de forma magistral en qüestió de 2 minuts. Caixer no va fallar dins de l'àrea i va aprofitar l'oportunitat per obrir la llauna a les 66 i igualar el marcador.
Tot seguit va ser el torn de Néstor Querol, que va estirar-se per fer embogir els més de 6.000 aficionats del Sabadell, convertint el 2-1 definitiu. A falta de dues jornades, l'equip de Pedro Munitis és quart amb 58 punts i ha deixat a 3 els seus més immediats perseguidors. Esto lo dicho, vuelve a hablar muy bien del trabajo que viene haciendo el equipo, ahora mismo a digerir cómo ha sido este partido, a disfrutarle a muerte, porque ganar un partido de fútbol en esta categoría es muy complicado, lo hemos hecho y lo tenemos que disfrutar. Eso no nos tiene que quitar de lo que venimos haciendo, de enfocar en cosas que hemos hecho bien y otras que no. Y hoy, bueno, hay unas cuantas en las que tenemos que incidir para mejorar. I en bàsquet, el Sant Nicolau va caure aquest diumenge per la mínima davant el Samà Vilanova en la quarta jornada de la fase d'ascens de primera femenina. El partit va ser molt igualat i no es va decidir fins a uns últims minuts, que van ser apassionants. El Sant Nicolau va fregar diumenge la victòria davant el Samà Vilanova al pavelló del carrer Jardí. L'equip de Gemma Lorente va veure des del principi que seria un partit molt igualat. De fet, un primer quart alternant es va saldar amb un ajustat, 15-13. Les sabadellenques van fer un pas endavant en el segon parcial, dominat de cap a peus, i van ampliar diferències fins a arribar a aconseguir una renda de 8 punts. Després del descans va ser el moment del Samà. En el tercer quart, les visitants van aprofitar el desencert del Sant Nicolau sota el cèrcol per capgirar el marcador, però les locals van poder frenar la sagnia en el tram final, tornant a posar-se per davant per la mínima. En els últims 10 minuts, tot per decidir. Un sol punt de diferència va fer els darrers instants apassionants, però les de Vilanova els van manegar molt millor per acabar enduent-se el triomf per 55-58. Sí, aviam, sabíem que seria un partit exigent, que serien 40 minuts molt intensos, i jo crec que al final el nostre desencert, sobretot sota el cèrcol, doncs ha marcat la trajectòria final del partit. Molt important de cara a les fases d'ascens. És una pista molt complicada, amb un rival molt complicat que té molt de talent. I bé, la grada estava a tope i ha sigut molt emocionant jugar, estem contentes. I tot seguit donem pas a l'entrevista que el nostre company Joan Muñoz ha fet avui al Joan Comas Olives, president del Museu d'Història de Sabadell. Aquest cap de setmana els museus de la ciutat han commemorat el Dia Internacional dels Museus i la Nit dels Museus amb diverses activitats i ampliant el seu horari fins a la matinada. Amb motiu de tot plegat, avui ens acompanya l'informatiu de Televisió Sabadell Vallès el senyor Joan Comas Olives, director del Museu d'Història i l'Arxiu Històric de Sabadell. Senyor Comas Olives, benvingut a l'informatiu. Molt bon dia. Tot plegat, quina valoració feu enguany d'aquesta commemoració del Dia Internacional del Museu, però també de la Nit dels Museus, ara en parlarem. A veure, és bona, la valoració ha de ser necessàriament bona perquè és el primer any que recuperem la normalitat, en el sentit que la pandèmia doncs, sembla que ha anat a la baixa, no hi ha les restriccions d'aforament que havíem tingut, que havíem patit, i per tant, tant l'organització de les activitats com l'afluència del públic ha estat, jo diria que normal, s'ha normalitzat. Vostè és el director del Museu d'Història. Quines activitats hem pogut trobar en el vostre museu? Sí, de fet, la Nit dels Museus fa 11 anys que l'organitzem conjuntament amb la resta de museus de la ciutat. Llavors tenim una sèrie de qüestions que les compartim, diguem-ne, i cadascú les particularitza, i una d'elles és la joia del museu. La joia del museu aquest any l'hem dedicada, la dediquem, vaja, a mostrar una sèrie de troballes arqueològiques que s'han dut a terme els últims 20-30 anys en les excavacions que s'han produït a la Via Massaguer davant de la Puríssima. No? I hi ha unes peces realment excepcionals i ens semblava que valia la pena mostrar-les. Com vam fer l'any passat, que vam mostrar doncs, tota una sèrie de peces de terracota del forn Moixí, i cada any doncs, anem mostrant allò que ens sembla rellevant des del punt de vista del que anem trobant o d'allò que és més destacable de la col·lecció, etc. I l'altra cosa que tenim en comú la Nit dels Museus és que fem una actuació. Programem una actuació d'uns 20 minuts o així. Les actuacions estan concatenades, de manera que aquests 20 minuts donen espai després de 15-20 minuts perquè la gent es pugui anar desplaçant d'un museu cap a l'altre. I en el nostre cas doncs, vam gaudir d'un conjunt de cambra del Conservatori doncs, que ens va fer unes peces de Bach.
i d'un altre autor contemporani, però també tirant música medievalitzant, diguem-ne, una mica per entrar sí. en sintonia amb la nostra exposició. No? Que és una manera, em sembla molt interessant, d'entendre que els museus són cultura i que no estan renyits, sinó tot el contrari, que sumen amb qualsevol altre tipus de manifestació cultural. No? Més enllà de tot plegat, d'aquestes activitats, d'aquesta joia del museu, ara li preguntaré, perquè aquesta ciutat dona molt de joc en aquest sentit. Sí. No? Sabadell és una ciutat on no saps quan et pots trobar qualsevol d'aquestes peces. A veure, nosaltres sabem, i de fet hi ha hagut historiadors que ho han treballat molt d'una manera molt profunda, com per exemple l'Albert Roig, coneixem més o menys el traçat de la muralla medieval i el centre és un espai, evidentment, d'expectativa arqueològica, vol dir que en qualsevol moment et pot sortir una sitja, et poden sortir restes arqueològiques, però hi ha uns trajectes, diguem-ne, en els que ja sabem que en línia, diguem-ne, ens poden aparèixer altres coses. No? Perquè si trobem trossos, fragments de la muralla medieval, doncs al carrer Jesús en trobem, al carrer Maria de les Neus, en trobem al carrer Doctor Puig, després allà a la Casa Duran, se'n van destruir quan es van fer les excavacions del pàrquing de l'Ajuntament. Després al carrer de Gràcia, i probablement en sortirien al carrer Sant Antoni, allà on hi ha el museu, sí. Doncs aquí tenim una muralla en forma de pera, diguem-ne, que ja sabem que més o menys quan els arqueòlegs han de fer el seguiment d'una obra en el subsol, ja poden preveure que és possible que aparegui muralla. I muralla no és poca cosa perquè la muralla medieval està considerada directament i d'ofici bé cultural d'interès nacional i per tant no es pot destruir, s'ha de tractar doncs, adequadament, encara que sí que no necessàriament s'ha de deixar a la vista, però s'ha de conservar. I per tant, doncs, Sabadell és una ciutat molt antiga. Sabem que el nucli principal es va formar cap al segle XI aproximadament, entorn al mercat i l'església de Sant Salvador, que ara és Sant Fèlix, i per tant és normal que hi hagi sorpreses. Si no m'equivoco, aquestes joies del museu són peces, són troballes arqueològiques del Raval de Dins i la Via Massaguer, no?, en aquesta zona. Sí, sí, exactament. I quines peces hem pogut gaudir la gent? Bé, nosaltres... quan parlem de la joia del museu, normalment ens podríem cenyir a una peça, no? I realment, per exemple, si ara és excepcional, per exemple, haver trobat un floridor de Pere III el Cerimoniós, per tant, ens situem a meitat de segle XIV, i podríem haver mostrat aquell florí, que a més, d'una manera molt paradoxal va aparèixer amagada dins d'un os, no? A més, vull dir que realment estava amagada expressament, i es va localitzar. Però, esclar, han sortit moltes peces molt interessants i entre elles han sortit les restes d'una ballesta, de l'arc de la ballesta, en un casal, també les restes d'un casal noble, un casal senyorial del segle XV, dels Ballester. S'entén que peces d'aquestes de metall són excepcionals perquè el metall és colgat, diguem-ne, sepultat, es malmet molt de pressa. I això era... També hem trobat la resta de l'os del que seria, diguem-ne, el que sosté en tensió la corda fins que s'allibera amb el gallet. I gràcies a això, en l'exposició hem mostrat no només aquestes peces, sinó que hem fet la reproducció d'una ballesta sencera perquè la gent pugui entendre en què consistia aquesta arma, que realment era molt perillosa, no? Més peces, doncs un segell de bronze de la família Ballester que servia doncs, per lacrar documents amb cera i per tant també una peça molt bonica, excepcional. I restes de terrissa, d'estris domèstics, etc. Més enllà d'aquesta joia del museu, d'aquesta commemoració del Dia Internacional del Museu, anem a la nit de dissabte, nit dels museus. Sí. Una mica l'objectiu és apropar la gent més jove, potser, als museus. Va obrir fins a la matinada, si no m'equivoco. Quina percepció heu tingut? S'ha apropat gent jove als museus aquests dies? Sí, de fet, ens hem trobat que des de les 7 de la tarda que vam obrir la nit dels museus
amb l'actuació del grup de cambra del conservatori fins a les 12 de la nit que vam tancar, hi va haver afluència de gent de tota mena, de gent jove, de famílies, moltes famílies, que passejaven xinutxano, venien, escoltaven el concert, es passejaven per l'exposició permanent, per l'exposició temporal, i molt bé, va anar molt bé. Uh-huh. Sortint ja de la commemoració d'aquest Dia Internacional del Museu, de la Nit dels Museus, que durarà fins al dia 18, que és realment la data, no? Si no m'equivoco. Sí, el Dia Internacional dels Museus s'estableix a tot el món, diguem-ne, el dia 18 de maig. El que passa que, com que moltes vegades s'esdevé entre setmana, clar, doncs aleshores el que fem és agafar un cap de setmana per poder-ho commemorar a fons. Uh-huh. Més enllà de tot plegat, quina és la situació actual dels museus d'arreu del món i per on passa una mica el seu futur? Ui, parlar dels museus d'arreu del món és una mica complexa, no? Perquè evidentment les situacions són abismalment diferents en un lloc o en un altre, no? Fa relativament prou poc vaig estar a Madrid, al Thyssen, vaig estar al Museu del Prado, i veus allà doncs, uns museus com cal, mentre que en altres llocs com Ucraïna doncs, els museus hi cauen bombes. Per tant, parlar-ne de manera global és molt complicat. El que sí que és veritat és que els museus sempre estan reflexionant sobre si mateixos i bueno, anem canviant una mica quins són els objectius o quina és la perspectiva o quin és el centre d'atenció. No? Actualment els museus intenten ser museus oberts a tota la ciutat, intenten ser museus participatius. Recordo que darrerament hem fet algunes exposicions per commemorar centenaris doncs, d'entitats com el Ciervo, no? O com la Colla de Sant Antoni, la Colla Vella de Sant Antoni. Intentem ser accessibles. Per exemple, mira, el dia 18 fem una visita guiada a l'exposició permanent i després també aquesta exposició de la joia del museu, i és una visita guiada amb llenguatge de signes, perquè per intentar doncs, anar obrint que tothom hi pugui estar còmode. No? Fa relativament poc també vam habilitar l'exposició permanent perquè qualsevol discapacitat hi pugui accedir, cerc, sord, amb diferents recursos, no, diguem-ne. Aquest és un esforç molt, molt important que estem fent tots els museus, crec jo. I després tot el tema del treball de valors, no? Valors, hem de ser museus educadors, hem de ser museus que intentin transformar la societat, participar d'una manera activa, diguem, en la generació de valors. No? Uh-huh. Recordo, per exemple, una professora de secundària de l'Institut Agustí Serra que estan treballant el tema de les Stolpersteine, no? Aquestes llambordes doncs, dedicades que són testimoni de l'Holocaust, de les persones que van ser deportades. I em comentava com el fet d'haver vingut al museu a entrevistar descendents de deportats, com ara en Feliu Crespí i altres descendents de deportats, doncs havia frapat, no?, els seus alumnes, i en moltes ocasions els havia canviat realment l'actitud o la manera de mirar-se de les coses. No? Vull dir que em sembla que aquest és el nostre deure. Joan, ens donaria molt més temps, segur, aquesta entrevista molt interessant, però ens hem quedat sense. Senyor Comas Olivas, gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu de Televisió Sall Vallès. Encantat. Molt bé. Moltes gràcies. Doncs bé, nosaltres ho deixem aquí ja per avui. Tornem, però, demà, com sempre, a la mateixa hora, amb més notícies, i ens seguim actualitzant a la nostra pàgina web i a les xarxes socials de la televisió. Gràcies per acompanyar-nos i un dia més per la seva confiança.